Aquesta és una iniciativa que ha sortit de la penya barcelonista Estamarells, de Felanitx. Et cedeixen a Trella Solidària, com sabeu, i enguany han decidit donar els dos béns recaudats a través d'aquesta trail, els donaran a Carol. Ells se van posar en contacte amb nosaltres, amb l'Ajuntament de Sant Llorenç, per demanar-nos ajuda, suport, per ajudar a difondre aquesta iniciativa. Nosaltres ja coneixíem el cas de na Carol i tot d'una mort van posar a la seva disposició. La veritat, aquí a Sant Llorenç, pues, totes les entitats, totes les diferents persones, tots els comerços s'han involucrat a través de diferents actes solidaris per intentar recaudar aquesta part econòmica per ajudar a na Carol, d'entre tots, ser una mica més solidaris. La participació està molt alta, tant a Sant Llorenç com ara avui ja vespre, i la veritat, ja seguim endavant, de la mà de totes les entitats, també l'Ajuntament també col·labora amb tots ells perquè el resultat sigui el millor possible. La penya barcelonista ha fet 21 anys d'existència i des de fa 10 anys vàrem optar per un altre vessant, que és solidària, perquè ens cap i a la fi en aquesta vida estem per fer coses, no per estar de brats, i trobàvem que era una, a part de fer barcelonisme en el territori, era una bona oportunitat d'ajudar els que ho necessitaven, en aquest cas gent que estava malalta i que necessitava recursos econòmics per afrontar aquesta malaltia el seu dia a dia. I aquesta desena edició havia de ser una trail solidària a Déu, i en aquest cas Sòcio va ser l'escollida i que no va haver massa dubtes per anar cara al Parejo. Però nosaltres no només tenim activitats en relació al Barça, sinó que també fem actes culturals, actes gastronòmics, actes lúdics i amb aquells actes solidaris. La trail solidària és una trail, és una volta per la muntanya, que en aquest cas donen l'opció que es faci corrent o caminant, dia 15 de desembre a Felanitx, i també l'opció que la puguin fer en bicicleta. I mentrestant, fins aquest dia, hi ha un diferent punt de venda d'aquestes paperetes per ajudar a Carol Parejo, i se va fer molt bona feina i sobretot vull agrair a les entitats de Sant Llorenç que s'hagin implicat tant i que hagin fet tanta pinya amb aquesta llogonsia. Varen decidir que seria una bona manera de participar en aquesta trail solidària seria organitzar un autocar que anés des de Sant Llorenç fins a Felanitx. La inscripció a l'autocar tindrà un preu de 2 euros, però aquests dos bets seran donats a la causa de na Carola.